Senyor Quim Arrufat, creu que l'han estat sentint, han pogut sentir l'entrevista que li hem fet a Francesc Sánchez? Mm. Sí, gairebé tot. Doncs la pregunta seria, creuen que no hi ha 3%, no hi ha cas, i que tot això és un muntatge, com argumentava Francesc Sánchez, o creuen que haurem d'esperar, però hi haurà sentències judicials sobre aquesta qüestió que impactaran sobre Convergència? No, no és una dicotomia. No és una dicotomia, és a dir, hi ha corrupció, hi ha activitat delictiva, sobradament provada i reiterada en molts casos, n'hi ha hagut, i desconeixem fins a quin nivell, ni continua havent, i alhora és una operació utilitzada amb gran dosis d'intencionalitat política pels temps, per les formes, per la sobrerepresentació, per les mesures cautelars que s'emprenen, etc., perquè vol incidir en el debat polític. Ja. Això és sumament greu. Això és sumament greu. És un greu totes dues coses. És greu que hi hagi corrupció, és greu que, a més, hi hagi hagut un ecosistema institucional i empresarial en aquest país que hagi trobat normal i trobi normal això, no? Aquest comentari d'una Twitter, em sembla sí. que... Sí. Diu, no, i com els penses que es financia els altres partits? Sí, clar, aquí tothom funciona corruptament. És greu que hi hagi aquesta cultura política i, sí. aquesta, i aquest ecosistema polític, com també és greu que hi hagi un estat que, davant de la gravetat d'aquesta situació, utilitzi políticament entregar un xec de 150.000 euros a la Fundació. De la mateixa manera que nosaltres donem diners a causes que ens semblen, no? Però no és el mateix, vol dir Quim Arrufat. No recordar, jo crec que en el cas de Convergència que... En el cas que ahir va doncs, ocupar la seu de Convergència d'altres ajuntaments, de recordar que en aquest cas no neix de les clavegueres de l'Estat, no neix d'informacions de l'UDEF, sinó que neix d'una denúncia d'una exregidora del Vendrell. No és la primera regidora, exregidora, persona, ni l'última que denuncia aquest finançament irregular, que denuncia operacions no prou clares al voltant de Convergència, les administracions gestionades per Convergència, també per altres partits. Jo només vull recordar quan la gent es posa les mans al cap que nosaltres som acusació popular al cas Innova de Reus, que té imputats a gairebé tots els partits. 72 imputats fins al moment. I que nosaltres som l'acusació popular en aquest cas, igual que en d'altres. I finalment, una cosa que vull deixar meridianament clara, que no es pensi ni l'Estat, ni els agoreros de la premsa espanyola, ni ningú, que fent aparèixer casos de corrupció a Convergència, trauran validesa al vot emès pel 48% dels participants en les eleccions del 27 de setembre del 2015. Que ningú s'ho pensi, perquè no ho pensem permetre. Perquè que hi hagi un partit corrupte, que tingui corrupció dins, que faci la vista grossa, que no s'hagi pogut aclarir entre els diferents famílies i sectors que s'amaguen informacions uns als altres, que hi hagi aquest problema en el partit, això invalida el partit, no invalida el vot de la gent. I nosaltres no pensem... no pensem afluixar en el camí cap a la independència, la construcció de la república, perquè hi hagi un partit que no hagi sabut gestionar internament, o ho sàpiga i no ho vulgui dir internament, no són benefici del dubte, el podem deixar, que té comportaments i actituds corruptes. Sí, perquè aquí la qüestió i el moll de l'os, a part d'evidentment acabar amb la corrupció, que és fonamental perquè no hàgim de despertar-vos cada dia explicant-vos això, és si això invalida els diferents projectes que hi ha en una taula. I això és el que estava fent aquesta reflexió en Quim Arrufat. Jo he insistit abans sí que... això, que això no té per què fer mal en absolut el procés. Una cosa és el procés cap a la independència i l'altra és això. Jo crec que la gent ho ha de tenir clar, això. Una cosa és una cosa, si és el que sigui, no hi entro ni surto, i l'altra és el procés cap a la independència. I sortiran més coses d'aquí a que es creï govern... Atenció, moment, la raó de Magda Oranic. Sortiran més coses. Si pogués concretar... Quan? No, a veure... Quan d'aquí 37 dies... Poca broma, que és molt seriós. Home, ja. No, és que no estem fent broma. No parlo de temes de corrupció, parlo d'acusacions d'aquí i d'allà, i em passaran de tot. Ja sabem, i ho hem sapigut des del primer moment, que quan començava aquest procés, doncs en farien de tots colors. I ja en vindran més i més, i ara hi ha noves lleis que el Tribunal Constitucional podrà invalidar una cosa i una... No és exactament així, eh? Bueno, jo, el que jo penso és així. I el que tu penses serà una cosa, jo penso això. Però això ens en farien de tots colors. Ni jo sóc Convergència, ni el 99,9% d'aquesta societat és corrupta, hi ha uns responsables, hi ha uns delinqüents, hi ha hagut associació criminal en cometre determinats delictes i ja estan posant en risc permanentment el procés independentista. I totes les advertències que li hem fet a la Convergència Democràtica del que està passant ara i que sospitem que està passant
passant ara i què ha passat durant aquest govern, i no ha mogut un dit ni el president ni Convergència per rectificar determinats comportaments que pensem nosaltres que hi poden estar amagant també casos de corrupció. Això és posar en risc permanentment el procés independentista. Si hi ha alguna intencionalitat política d'intervenir al calendari, intervenir-hi com si fóssim criatures que ens anem alterant de cada... No, això no és novetat, no hi ha cap novetat en tot el que surt. I perquè ho ha estat molt clar amb el posicionament. És una repetició de fets ja viscuts, coneguts, etc. I per tant, tot el que hi ha sobre la taula nosaltres ho tenim perfectament, nosaltres i tota la societat catalana ho té perfectament perimetrat. Ara, no és cert que no afecti el procés. Jo el que he dit és, els vots emesos el 27 de setembre són vàlids en la intenció plebiscitària que tenien darrere, és a dir, compten pel no i compten pel sí, però ha afectat, evidentment, el procés, ha afectat moltíssim la facilitat que s'ha donat a la construcció de l'argumentari contra el procés, vinculant-lo a la corrupció i vinculant-lo a un partit concret que està i fent veure, perquè hi ha part de veritat que tapa la corrupció amb el procés, els seus dèficits amb el... tot això està afectant i està laminant i perjudicant enormement una proposta neta, democràtica i transparent de constitució d'un projecte de república social i democràtica al sud d'Europa, que és per necessitat social i democràtica del poble de Catalunya. Això ho està afectant enormement. No haguéssim tret... Les urnes no diuen perquè la gent no és tonta. La gent ja sap diferenciar una cosa. No és veritat. O sigui, que la gent no és tonta és veritat. Però que la vinculació argumentativa, simbòlica i fins i tot en cert sentit irracional que s'ha fet en la construcció mediàtica, en la construcció del marc argumentatiu al voltant del procés, fa que en el meu bloc de pisos, a Vilanova i Geltrú, bloc de pisos de treballadors, els avis estiguin convençuts que Mas és corrupte, que el procés es fa per la corrupció i els sigui molt més fàcil votar en contra de la independència i de la voluntat democràtica només vinculant-lo, només fent creient-se que estan votant no a la corrupció. Això s'ha fet. Nosaltres hem entrat en una legislatura on ens hem passat el primer any a la Comissió de Caixes veient un sistema de caixes podrit i una estafa permanent a la ciutadania, un rescat bancari indigne que han enviat un munt de gent a la misèria, i ens hem passat l'últim any a la Comissió d'Investigació del cas Pujol, que en realitat era una causa oberta contra tota la corrupció al país. Finalment, hem fet un atles de la corrupció als països catalans, que es diu en 4 volums. llumsitagrisgraf.cat, que ara ha sortit a Verkami, perquè editarem en diferents volums tota la memòria fins a l'actualitat de la corrupció als països catalans, perquè en aquest país li quedi clar que ha estat, en part, les seves institucions i en part la idea de democràcia devastada per grups organitzats de gent que ha saquejat les institucions i han empobrit la vida de la població d'aquest país. I això, que no ha acabat, vull dir, quan dic memòria, és memòria fins ahir, no? Vull dir, fins a tot el que anem coneixent, ens ha tocat en aquesta legislatura. Per tant, nosaltres som perfectament conscients, jo crec que molt més que la mitjana de la població, en el sentit que tenim perimetrada tota la profunditat, diversitat i diferència de colors de la corrupció aquí i a Madrid, i abans dèiem que tota aquesta setmana no ha estat fet intencionalment, però ha tapat que Carlos Fabra torna a estar a casa, no? I ha sortit de permís tan tranquil a visitar la família, a fer unes comilones i tot el que deu fer com a persona. En tot cas, que ja està fora, no? I que, per tant, això també ha quedat una mica ocult. Però tot aquest tenim perimetrada la dimensió... Però, clar, la pregunta que es fa al ciutadà és l'oient és... Vostès consideren que Artur Mas forma part d'aquesta organització que està descrivint, senyor Arrufat, perquè justament això sigui l'impediment que faci possible aquest procés? No és aquesta la pregunta. La pregunta és... A mi em sembla que si la pregunta la faig... La pregunta és la que és. Bueno, però tindràs una resposta que no és la que busques. Però... Espera un moment. Que és, en la construcció de la república és més intel·ligent o menys intel·ligent insistir en situar Mas com a cap de proa, líder unipersonal i absolut del procés, o és més intel·ligent buscar altres formulacions? En la construcció d'una república que ha d'arrossegar la majoria social d'aquest país i que ha de ser defensada i creguda per la majoria de les classes populars d'aquest país, és més intel·ligent o menys intel·ligent, és això, més... no prudent, sinó més intel·ligent o més intel·ligent situar Mas com a president o fer... La Magda ha dit abans això no és veritat que el procés sigui Mas això perquè és un moviment transversal, plural, ideològicament. Ara, quan aquest moviment es tracta de traslladar les institucions, llavors s'acaba la pluralitat. No, però Mas ha liderat aquest procés. Bueno, però en què quedem? Però que li ha baixat de baix, que ha vingut de baix. Bueno, doncs, i per què no traslladem, aquesta enorme força que és la transversalitat, la pluralitat, la col·legialitat, la traslladem... Una candidatura que proposava el sí a la president Artur Mas com a president. El sí a la independència en un context plebiscitari. Diu el Courtó, diu, això és el que no es va dir. Van dir, votamos que este senyor serà el president. No, van dir, principalment, voteu-nos en un context plebiscitari que som la candidatura que defensa el sí i som el substitutiu d'un referèndum. No, clar. Tot això ho van dir. I després van afegir...
cloc-cloc, hi ha uns partits a darrere i unes persones a darrere, però el principal vot... Ah, no, tres hi ha uns acords firmats. Perquè llavors el que li esteu dient a la gent, el que esteu dient a la gent és que, sí, sí, et van dir que denuncien la independència, però en realitat hauries d'haver mirat la lletra petita, que denuncia això, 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 que ara et menjaràs amb patates. Això ja ho sabem. Ara, un factor de preferent. Te puc fer una pregunta, però que si no la pots contestar ho entendries. Mira, va núvol, noi. T'ho diré directament, si vol. Vatros heu considerat per un moment, heu avaluat, que el fet de designar Artur Mas president de la Generalitat és només un fet puntual i que no complica la vida a la CUP i que no implica cap compromís més? No, no, la CUP ens és igual. No ens preocupa el procés. Ens preocupa construir una república que no trigui un 48%, que trigui un 55%, que arrossegui les classes populars, que tingui credibilitat, que sigui transparent i que no estigui permanentment assetjada en un núvol de confusió entre corrupció, lideratge messiànic, història personal, etc., sinó que sigui un procés col·lectiu, transversal, plural de la societat que es pugui defensar a tot arreu i a tots els barris d'aquest país.